Els matins d'Altafulla Ràdio, la ràdio del Baix Gaià. Espai obert, el magazín d'Altafulla Ràdio actualitat, informació local i comarcal, debat, entreteniment, notícies, reportatges d'aquí i d'allà. Cada dia, de dilluns a divendres, de dos quarts d'onze del matí a les dues. 107.4 FM, la teva ràdio de proximitat. Puja el trenet turístic d'Altafulla. Descobriràs els racons més emblemàtics de la nostra vila. Recorregut de 6 quilòmetres amb 9 parades, des del barri marítim a la vila Closa d'Altafulla. Per només 3 euros el viatge de franc per als menors de 7 anys. Pregunta pels abonaments de 10, 20 i 50 tiquets i sortiràs guanyant. Servei tots els dies de la setmana, de dilluns a divendres, matins d'11 a 1 i tardes de 5 a 10 de la nit. I els dissabtes, diumenges i festius fins a les 11 de la nit. Gaudeix del trenet turístic d'Altafulla. Altafulla. Altafulla. Deixa de embruxar. Seguim en directe al magazín dels matins d'Altafulla Ràdio. Ara mateix passen sis minuts del punt de dos, quarts de dues de la tarda. Comencem la segona part d'aquest programa d'actualitat local i comarcal. I el que volem fer tot seguit, ens ho comentava, ens ho deia ara mateix, aquesta falca publicitària que hem col·locat estratègicament després de l'indicatiu del programa. Volem parlar del trenet turístic que aquest estiu tenim al nostre municipi. Ens acompanya els estudis de l'Avinguda Marquesa de Tamarit, Josep Ceamanos, el responsable de l'empresa turística Vic, que és qui gestiona aquest trenet. El servei es va posar en marxa per Sant Joan i s'allargarà fins al 14 de setembre. Enguany, a més, a banda de realitzar els seus viatges habituals, també és un reclam per al municipi, sobretot per aquells turistes de la Catalunya interior. Ara de seguida sabrem perquè diem això. Ens poden seguir al llarg d'aquesta mitja horeta fins al punt de les dues de la tarda quan haurem de deixar pas al servei d'informatius de la xarxa d'emissores locals de Catalunya en aquest punt del dial, al 107.4 de l'FM, també a 3 www.altafullaradio.cat i mitjançant la televisió digital terrestre. Josep, molt bon dia. Benvingut als matins del Tafulla de Ràdio. Oh, molt bon dia. Abans d'entrar en matèria i parlar del trener turístic, no sé si ho saps, en aquest programa tenim una pregunta del dia que sempre formulem a tots els nostres oients, també a tota la nostra audiència, a través de l'antena i a través de les xarxes socials, el Facebook i el Twitter. Avui diem que Pimec Comerç Tarragona s'ha mostrat optimista per aquesta campanya de rebaixes d'estiu que s'allargarà fins al 31 d'agost. Preveu un augment de vendes d'entre el 5 i el 10% de la demarcació. I, de fet, de dir que Ateca i l'Ajuntament d'Altafulla ja treballen en el foment del comerç de proximitat. Fa una setmana, per exemple, s'assignava un nou conveni en què el consistori, el consistori volíem dir, atorga 3.000 euros anuals a l'entitat. I és en aquest sentit que avui preguntem tens previst gastar més en aquestes rebaixes en comparació amb les anteriors? Home, personalment, sempre en èpoques de rebaixes i més en aquestes, si l'economia, com es, es va notant, vol créixer, doncs clar més amb aquí un poble tan pròxim que és el que es compta d'aquest comerç de proximitat que és el que es veu en el poble d'Altafulla. Resposta doncs, que sumem a les que ja hem recollit al llarg de la primera part del programa per part de tots els nostres convidats i resposta que sumim, sumem també als comentaris i valoracions que l'audiència ens pot deixar a les xarxes socials al Facebook i al Twitter d'Altafulla Ràdio. Demà farem un repàs de totes les valoracions que haurem recollit en aquesta pregunta del dia. Dit això, centrem-nos en el que pertoca que és en aquest trenet turístic eh personalment encara no hi he pujat a dir Josep encara no, hi no he pujat, no he he, eh, encara no he pujat. com haureu vist hem agafat un conductor un conductor molt professional que en seguida li ha agafat jo li tinc molt apreci en aquest trenet molt carinyo, el tinc molt meu dins el meu com sap el meu el jefe el, el soci en Jordi Puig Rafaú que és el responsable de tot eh, els serveis turístics Vic doncs, ostres, en sí, de li ha agafat també carinyo i la conducció és molt, molt suau i, bueno, és un tren que, molt maco, molt agradable, suposo que és simplement parlant-te ja la gent t'agrada no, no, ara, ara t'anava a dir, se't veu molt satisfet quan parles del... se't veu content feliç parlant del trenet turístic ah, Sí, perquè va ser... bueno, amb aquest trenet turístic eh, hi ha hagut un canvi important amb la meva trajectòria comercial que va ser començant amb la Marató de TV3 contra el càncer i a partir d'aquí hem anat escampant i fent activitats i un repte molt important va ser vindre aquí Altafulla, dic, a Altafulla a l'estiu, estàvem acostumats a pobles més de muntanya, més de fred i diem, posíem i el van pintar fins i tot expressament per baixar aquí amb vosaltres. Mm, per tant, doncs, un trener que té tota una, una història al darrere, com ens es podríem dir que, que el, el punt de sortida, mai més ben dit, l'estació de sortida va ser aquesta marató de TV3 contra el càncer. Bé, bueno, ja feia diversos anys que ja actu ja tenia actuacions, però des mm. que jo vaig posar amb tot el tema comercial i a fer activitats turístiques i excursions, com hem fet aquí a Altafulla, sí. que han de vindre quatre autocars... Ara en parlarem, ara en parlarem ah, de seguida. De seguida en parlarem. <laughs> Però com dèiem, uh, Déu-n'hi-do, eh? Darrere, de, del fet d'haver vingut a guanyar Altafulla aquest estiu, uh, hi ha moltíssima altra feina. Uh, que, sí, que, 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 diverses sí, diverses fides fites que heu anat aconse aconseguint, sí. doncs. Mm -hmm. Mm -hmm. Home, per vindre a Altafulla vam vindre des de Sallent, uh, estàvem a Manresa amb una fira de les enramades i va ser clar la fira i baixar cap aquí amb el trenet unes 5 va... hores de viatge Caram. I aquí vam aparèixer. Escolta, explica'ns com va ser. Jo això no ho sabia, eh? Explica'ns com, com va ser venir des del Bages fins aquí al Baix Gaià amb, amb trenet turístic. No sé si... Si fins i tot per la carretera us deien alguna cosa? No, o sí, sigui, sempre hem d'anar per carreteres secundàries, eh, laterals i entrant per pobles, com va ser per Artés, per Manresa, Igualada, o sigui, hi ha una velocitat com podrem entendre molt ràpida que els radars no es disparen mai perquè hem d'anar com a molt a 20, 25 per hora en algun tram recte, eh? Quan és pujadeta hem d'anar 5 o a 10 ostres, déu nhi de nhi però vau arribar aquí al de Fulla Eh, i això s'agraeix, eh? Perquè tinc constància de que algunes de les persones amb qui he pogut parlar i que ja han pujat a l'anar turístic s'ho han passat molt bé, vull dir que ah, escolta, va valdre la pena fer aquest viatge, sobretot vosaltres que sou els que ho vau vau patir-lo més. Explica'ns, eh, Josep, com fa cap un dret turístic d'una empresa eh, de Vic, per tant estem a la comarca de l'Osona, com feu cap a Altafulla? Bueno, eh, jo que, bueno, som en moltes xarxes, ens va trucar l'Ajuntament d'Altafulla, vam baixar, ja portàvem uns mesos anant a provar què, i, bueno, vam dir, allò, llença't, fem-ho, m'entens? Eh, quan desconeixes alguna cosa, és provar-ho i llençant-hi. Ens, ens va agradar molt la situació, eh, hi, havia, hi ha unes bones perspectives, gent molt maca, llençem-hi. Eh, no vam donar gaire més voltes, és a no sé, que, que va ser de... Sí, sí, som així. Rebre, rebre la proposta i... Ho vam trobar interessant, eh, vull dir, el que és més important, com se'n veu com m'expresso, és, és sempre la gent, i és el que aquí ens hem trobat, doncs, ostres, és si molt maca, poble maco, activitat, que és el que estem activitat mm -hmm. turística, moviment, doncs, va, som-hi, i cap aquí vam baixar. Mm -hmm. On estàveu treballant? No? On no havíeu treballat en, en d'altres campanyes estivals? Eh... A l'estiu, mira, no sé si pa, bueno... Ens podem comparar una miqueta amb aquests altres llocs, o, o el de Culler seria un perfil diferent? De, diferent, eh? diferent, és un perfil totalment diferent, perquè són més actuacions, per exemple, eh, jo ara fa uns dies que el trenet turístic ja el tenim aquí, o cas que col·laborem també amb una altra empresa, també tenim a Sant Hilari, que fem actuacions amb el tren, però ja som més concentrades en festes majors... Uh, l'Ajuntament s'encarrega no és com aquí, que vens una miqueta a fer una explotació turística de recorreguts, t'has d'ajustar preus buscar que tots hi guanyem tant qui puja com qui baixa no allò com a molts jocs com pugui ser Platja o altres jocs de, de la costa gironina que són uns altres preus desorbitants si no van dir, ens hem d'adaptar hem de guanyar tots, però hi sigui una cosa còmoda de treballar-hi i ens ho passem bé que és el més important, que ens hi sentim a gust i treballem bé, amb ganes de quedar-nos, eh, de poder tornar a repetir, i això espero l'any que ve. De fet, no sé si quan us vau trobar amb l'Ajuntament d'Altafulla, amb el regidor de Comerç, Consum i Transport, eh, Pere Gomés, ja que sí. aquesta iniciativa depèn eh, de les seves regidories, Uh, no sé si us va explicar ja que en d'altres campanyes hi havia hagut tren turístic a Quiltafulla el, uh, el que passa que un tren turístic molt diferent al que uh, enguany vosaltres proposeu, uh, sobretot de cara al consistori, ja que podríem dir que no repercuteix uh, uh, de manera directa a les arques municipals mm -hmm. uh, i, i podríem dir que amb l'Ajuntament el tracte li surt rodó. No sé si vosaltres teniu també aquesta percepció i us convenç aquesta manera de treballar. Home, sí, és el que comentava, que ha estat de llançar-t'hi. Clar, hem fet els nostres estudis de dir, aviam, com podem aconseguir tema de publicitat, que amb la publicitat s'ha aconseguit, en esperàvem més, a la col·laboració de la Teca, que també la col·laboració que puc parlar tant de Teca com l'Ajuntament, com la Núria de Turisme, turisme. Eh, ha set genial un suport d'arrencar-ho, no? I clar, amb el tema de la publicitat, tindríem d'haver acabat d'omplir tot el tren, encara tenim espais buits, però bueno, van sortint les coses. Jo sempre és la por d'aquella angoixa, però bueno... Hi ha molta positivitat de que surti. I clar, Uh, són nosaltres els que ens hem arriscat quan t'arrisques, però tens una miqueta de suport, sempre les, les ganes hi són, les ganes hi són per això també el que comentava uh, diem, Home, no ens hem de portar un conductor de fora uh, algú de casa, com és el, uh, el senyor Carlos, que move, bé perquè uh, s'ha adaptat en seguida, com diem, jo diria en el meu trenet s'ha adaptat, el cuida el porta perfectament, i ostres una gent que també s'ha implicat amb nosaltres a tirar endavant aquest projecte Mm -hmm. Suposo que, clar, eh, estem, podríem dir, eh, al principi, estem a les primeres setmanes en funcionament d'aquest trenet. Ens queda encara fins al mes de setembre. Sí, eh, fins al 14. Hi ha, hi ha moltíssims actes. Altafulla, a, a l'estiu, si sí, durant l'any ja n'hi ha desaveniments, les agendes van plenes, a l'estiu encara més. Suposo que això també acabarà d'ajudar a que aquesta publicitat, potser que encara manca per, per acabar d'omplir els espais de, del trenet, es vagi omplint amb, amb les setmanes, perquè recordem, eh, ens espera eh, Festival Altacústic, eh, Festival Internacional de Música, eh, ens espera eh, Festa Major Petita de Sant Antoni al mes, de, el mes de setembre i moltíssims altres actes eh, al voltant d'aquest estiu que ja em disculparan els oients però ara no, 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 al, no, venen, no em passen pel cap, n'anirem parlant. Però clar, queden molts dies, per tant, aquesta oferta, suposo que... A la sí, llarga llar vosaltres també preteneu que es va jugar. Ah, o estàs oent que és en aquest sentit, no? Que sabem que hi ha actuació, però a vegades com... Ara ja parlo com a empresari, o dius, ostres, això costa... Però està... Sí. Es veu que hi ha intenció, i si sempre hi ha una intenció, els resultats acaben sent bons. Una de les novetats, o un dels trets diferencials, i de fet anem parlar en els últims dies en el servei d'informatius d'aquesta casa, eh, és el que comentaven al principi, eh, que a més a més d'aquests viatges habituals, eh, encarats, per exemple, veïns i veïnes que volen veure Altafulla d'una manera diferent, mm -hmm. eh, també és un reclam eh, per al municipi, sobretot per turistes de la Catalunya interior. Per què ho diem això? destacaves fa una estoneta, sí, bueno, quatre, quatre autocars. Sí, sí ara de moment, bueno, tres ja són segurs, que ja tenen concretat, l'altre és... bueno, és una amistat, perquè jo els clients sempre són, dic, amistats. És el grup d'un casal de, de la comarca d'Osona, Sant Eugènia, que els tinc de trucar perquè ens vam trobar i dic, que estic al Tafull. I em diu, ah, sí? Diu, pues, Josep, venim cap allà. Val? I ja volen baixar. En cas que també tinc contacte amb diverses agències de viatges, com és el que ara farem el dia 19, Barcelona Viatges, i el dia 30 Serrat Viatges, que és amb la que col·laborem molt assiduament, doncs sí, m'ha agradat, i com que m'ha agradat el poble, el vostre poble, que vull integrar, doncs eh, amb els contactes de moltes agències, doncs a treure, així aprofitem el tren, que el tenim aquí, el trenet, aquí tots aquests dies, tots aquests mesos, doncs aprofitar per donar atractiu a aquesta gent que està de la Catalunya més interior que vingui a conèixer Altafulla. Mm -hmm, per tant, doncs, uh tot plegat, eh, beneficis pel municipi, pel Trenet, eh, però a més a més, eh, de retruc, eh, això toca establiments i aquest petit comerç que parlàvem al principi eh, es queda al de fulla. Clar, és, és que sí, és el que dic, i això ho dic amb tota sinceritat, i si m'escolta el company, en Jordi, doncs ho sap com sóc, que eh, jo dic, si en un lloc m'hi trobo bé, no m'és fàcil vendre-ho, perquè no, m'hi trobo bé, doncs ho puc oferir bé, Entens? va haver-hi una família que eren de Torredembarra, d'aquí al costat, que ens vam trobar a Sant Hilari. Ahir mateix me'ls vaig trobar aquí i vam vindre a buscar el trenet perquè sabia que estàvem aquí. Venien a fer un passeig amb nosaltres. Clar, és allò comunicació, igual que amb les xarxes socials. Si estàs bé en un lloc que et trobes que vols arrencar-ho, promocionar-ho, Val? i hi ha, ha l'intenció amb altres agències jo que tingui temps, que ara mm. estigui més tranquil doncs uh, intentar organitzar alguna altra sortida cap aquí, cap al per a Altafulla Per aquelles persones que no hagin pujat encara al tren turístic uh, com és el meu cas, però hi pujaré, no pateixis vale. Josep uh, jo, el que passa és que jo me'l sé, el recorregut